quan comença la temporada heu de mirar que l'esquí estigui en bones condicions, que no tingui cap ratlladeta, que estiguin hidratats, que el cantó estigui esmolat, que agafi bé i, per exemple, quan us trobeu amb un foradet com així, doncs és convenient tapar-ho i tal. Ho podeu fer vosaltres mateixos, amb cofis. Hi ha un cofis que pots cremar i pots gotejar i tapar-ho tu, però hi ha vegades que és convenient portar-lo al taller perquè, bueno, l'esquí necessita fer-ho en millors condicions, amb maquinària i tal. Llavors, bueno, en aquest cas, que si ho voleu fer vosaltres, hi ha vegades que el forat, per exemple, es veu l'ànima de l'esquí i és metall, a vegades és laminat de metall. Llavors necessiteu utilitzar un altre tipus de material, que es diu metal grip, que és un material que quan el foneu doncs, és molt més elàstic i enganxa sobre el metall. Pràcticament a casa pots fer un bon manteniment. El que és tapar algun foradet amb el cofix o bé encerar-te, és una cosa que tu pots fer pràcticament a casa i no té cap diferència del taller. Ara, quan un esquí ja està bastant malmès, que té moltes ratllades, que està, doncs clar, és convenient portar-lo al taller. A casa mai el podràs deixar com nou perquè es necessita maquinària. Aquí un esquí, a part d'estar plastificat de nou, com aquest, el deixem plastificar el de dalt a baix, després passa per la màquina, es poleix per la polidora i es rectifica, se li fa l'estructurat nou i després s'encera amb una enceradora. Llavors el deixem pràcticament com a nou, com de fàbrica, una cosa que a casa mai ho podràs fer.